Ostres! Buah, encara no ha arribat. Ja, no sé, a sobre necessiten el lavabo. Buah, pues tranquil·la, vés-te'n al lavabo i jo, si ell ve, doncs ja li diré jo alguna cosa. Vale. Adéu. Hola, que està la Paula? No, avui no, s'ha tingut d'anar, es troba malament. Ah, d'acord, doncs ja parlaré amb ella. Vale. Encara no ha arribat? No, no l'he vist avui. Que estrany. Vols que ens anem? És que portem molta estona aquí esperant. Sí, bueno. Ah, té el teu mòbil.